També cal cuidar i potenciar aquestes figures d'aquests grans esportistes que ja ens acompanyen. Que cal que siguin aquí referents pels joves i la lluita d'atletisme. Que no hi ha temps per veure els protagonistes soldados de grups de minuts. Moltes gràcies per més coses com aquestes. Si us sembla, jo soc el president de la Fundació de l'Esport Català. En el seu moment vam promoure la candidatura per tot el Pirineu català de la Comunitat Europea de l'Esport per aquest any, amb el sentit de programar i de donar valor a una sèrie d'activitats, algunes programades, altres com aquesta que no estava programada d'inici, senzillament per donar valor a l'esport i a la gent de l'esport. La vida al Pirineu, que jo crec que és l'objectiu que tots hem de perseguir. Que el Pirineu tingui vida i que l'esport sigui una eina potent d'aquesta vida. La representació territorial tenim un entorn privilegiat i aleshores hem de gaudir d'aquest entorn i hem de saber-ho aprofitar. Bé, com sabeu, jo faig una petita presentació del que és la Comunitat Europea de l'Esport. La Comunitat Europea de l'Esport és una nominació que rebem d'una entitat, l'Associació de Ciutats Europees de l'Esport. Ho vam rebre a Brussel·les, a començaments del passat mes de desembre. Aquesta comunitat, en el seu moment es planteja que siguin les 10 comarques que d'acord amb la realitat són les 10 comarques de muntanya, que són, no els diré, suposo que me'n recordaré, la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça, el Pallars Jussà, el Pallars Sobirà, els Solsonès, l'Urgell, el Berguedà, el Ripollès, la Cerdanya i finalment la Garrotxa, la Garrotxa, la menys pirinenca, però forma part d'aquest grup de 10 comarques. Nosaltres vam aconseguir això gràcies al suport, lògicament, de les comarques, gràcies al suport també de les diputacions respectives, la Diputació de Lleida, la Diputació de Girona i la Diputació de Barcelona, i també, per què no dir-ho, també del Departament d'Exteriors de la Generalitat i del Departament d'Esports de la Generalitat. Tot això conforma una sèrie d'activitats que nosaltres volem que donin vida a aquest Pirineu perquè l'esport crea llocs de treball. Per exemple, un dels reptes que jo sempre estic mantenint, principalment en ferrocarrils de la Generalitat, que es veu que gestiona molts de les estacions d'esquí, és que estacions d'esquí es converteixen en estacions de muntanya, que funcionen els 12 mesos de l'any. Aquest jo crec que és el gran repte. És a dir, un espai privilegiat amb unes instal·lacions magnífiques, les tenim parades 9 mesos, això és un luxe asiàtic que no ens podem permetre, i que hem de saber trobar activitats, organitzar activitats. Perquè l'organització d'activitats és fonamental per tots nosaltres. Jo sempre dic que quan vas a demanar ajuda a les administracions, moltes vegades a l'administració se li planteja dir, bueno, quan em costarà això de subvenció? Però no es té que anar a plantejar així, es té que anar a plantejar que faig una activitat, tots guanyem. Guanya l'administració. Què guanya l'administració? Home, d'entrada, perquè aquesta activitat genera gent que està en residències, hotels, transport, gent que compra botigues, creació de llocs de treball, encara que siguin millor provisionals, gent que millor està a l'atur, que s'estalvia l'Estat, s'estalvia l'atur, etc. Tota aquesta sèrie de beneficis que comporta una activitat vol dir que jo quan has de demanar no has de plantejar quan demano. Has de dir, miri, escolti, aquest projecte que jo tinc té aquest impacte econòmic. Impacte econòmic estudiat seriosament amb rigor, no fer bullir l'olla d'aquella manera que moltes vegades diu, això no serveix. No, fer-ho bé. Un impacte econòmic, quan costarà i quan guanyarà cada administració. Amb independència del que tingui que pagar, que lògicament també formarà part del projecte de l'impacte. Perquè l'impacte econòmic és no només ingressos, sinó despeses. I l'impacte econòmic tindrà posterioritat, perquè
moltes activitats que fem tenen un impacte posterior. Hi ha gent que es decideix a continuar fent aquesta activitat durant més anys, perquè els hi ha sortit d'aquell any i diu, escolta, doncs va, tornem-hi. I tot això genera moltes vegades empreses que tiren endavant. Us explicaré, aquí al Pirineu hi ha empreses que tiren endavant gràcies a això, gràcies a que continuen fent activitats. Bé, no volia pagar més rotllos, perquè les vegades m'enrotllo, i només dir-vos que obrim la taula de diàleg a tots els convidats i res més. Moltes gràcies i que sí. Aquesta capacitat de sacrifici que vas adquirint inconscientment durant tota la teva formació esportiva a la base, quan arribes a un nivell competitiu més exigent, al nivell professional o al màxim nivell de l'esport que facis, tot això ho tens integrat. I jo he pogut comprovar, estant molts anys fent esport d'equip i al màxim nivell, que no és evident tindre integrat aquest valor. I nosaltres, els que som d'aquí, tenim integrat el desplaçament, tenim integrat el sacrifici. O sigui, no li donem un valor negatiu, és que avui hem d'anar a jugar a Olot, ja comences malament. No, aquí és el dia a dia, estem acostumats a tindre aquest desplaçament, a ser pocs fent les coses. Al final, quan puges de nivell, et dones compte que la majoria dels entrenaments s'acaben fent un partit. Això, al Trem o al Pallars, és impossible, perquè normalment en aquests esports mai ets dos equips dintre el mateix equip per poder fer un partit. Sí. Però no li dones no busques la part negativa, busques la part positiva, que el dia que ets 6 pots fer 3 contra 3 i estàs content. I això es vas agafant aquests valors del sacrifici, de l'estima cap a l'esport que fas, d'aquesta resiliència que et dona el ser d'aquí per en moments difícils, que són moltíssims, durant l'etapa formativa i fa que molta gent es quedi al camí, malauradament moltíssima gent. La gran majoria es queden al camí. Una vegada arribes a dalt, doncs tens aquests valors tan a dins que et donen aquest punt que potser tècnicament o físicament no tens, però per aquest altre costat ho superes i més creix i amb els resultats que hem tingut, en el meu cas, amb un equip, el Llista, que és un equip molt modest dintre de tot, es veu clar que no hem guanyat no només per la qualitat, sinó perquè els valors i la capacitat aquesta de patir, de no rendir-se, de tornar-se a aixecar, de la resiliència aquesta tan famosa que es diu ara, amb això no ens guanyava ni el Barça. I amb així vam aconseguir tot el que vam aconseguir. Evidentment, depèn de com s'interpreti tot, poden ser grans distàncies, que pot ser una cosa negativa, però com tu dius, pot ser com un fet més de motivació, no? Bueno, sí, és el que parlàvem ara. El anar a Lleida és un tràmit, no és un problema. Hi ha gent que els que viuen a Vila-seca, que van a jugar a Reus, van a jugar a Tortosa, van a jugar a Cambrils, van a jugar a Vilanova i la Geltrú, i van cada cap de setmana, estan a casa o al costat, el dia que hem d'anar a Lleida ja venen semiderrotats. És així, no? És que això ha passat i això són aquests valors que al final són el que fan que una carrera esportiva sigui, com a mínim, sigui longeva. Exitosa depèn de molts factors i no crec que sigui l'objectiu, perquè qui vulgui fer una carrera esportiva perquè sigui exitosa fracassarà segur. Llavors, però com a mínim així t'assegures que sigui longeva i la disfrutis i estimis i disfrutis el recorregut, no? Que al final és el més important. I jo és el que sempre que parlo amb nois joves és el consell, que no m'agrada gaire donar consells, però és el que els diria, que es perd molt més que es guanya, és un tòpic però és una realitat i la manera d'aconseguir arribar lluny és que quan guanyis ho disfrutis molt i quan perdis sàpiguis que forma part del camí i així almenys crec que ho han fet, en aquest cas jo. Molt bé. Júlia, nascuda al Pallars, d'on creus que, diguéssim, el lloc d'origen influeix? És a dir,
com hagués sigut la teva passió pel teu esport si haguessis nascut a un altre lloc, per exemple, a les Terres de l'Ebre o qualsevol altre lloc? Doncs crec que en el meu esport es requereix una embarcació, un llac i un camp d'eslàlom on poder fer el meu esport. Llavors, si es donés el cas de que a les Terres de l'Ebre hi hagués una embarcació, un llac i un eslàlom per fer l'esport que practico, segurament doncs, podria ser que sí que pogués practicar el meu esport. Per altra banda, també crec que la família influeix molt en això. Si la meva família, com és el meu cas, el meu pare no s'hagués dedicat a això, jo segurament no practicaria aquest esport, ni molt menys en sabia d'ell. I per part, doncs, per això crec que podria influenciar o no. Però creus que té més influència la passió que no pas el lloc on... Sí, això sí. Sí? Sí, sí. D'acord. Parlem d'eslàlom, Oriol, creus que hi ha les condicions perquè es pugui practicar bé l'esquí a nivell paralímpic d'alt nivell? Hi ha les condicions, hi ha les situacions que es pugui donar? Bueno, a nivell paralímpic el que sí que és complicat també fer així esport per persones amb discapacitat també, no sé com... perquè també et trobes amb dificultats afegides i molts cops hi ha molta gent que no s'anima a començar també perquè s'han acostumat a no poder fer moltes coses i... bueno, però és més difícil per així, però crec que això fa que la gent que s'hi posi ho faci amb més il·lusió encara i crec que això pot fer que es faci més, per així. Però creus que hi ha oportunitats per tothom? Tu quins entrebancs t'has trobat, per exemple? Bueno, això sí que ho he pensat i... Quins entrebancs t'has trobat en la teva intent de pràctica? Que sempre necessites amb algú que t'acompanyi també, si et falten persones que et puguin acompanyar i ajudar, doncs moltes persones no poden començar aquest esport. Però si tens les eines, crec que a les persones amb discapacitat ens dona molta il·lusió i molta vitalitat fer això, perquè sempre estem acostumats a ser com de sucre, per així dir-ho, i quan estàs amb gent com tu, que també que està al mateix nivell que tu i pots competir amb algú de tu a tu, això fa que va molt bé. Hi ha un plus de motivació extra, no? Sí. Que pots competir en aquest nivell. Sí, motiva molt també. I bé, també et trobes amb altres punts de vista i per gent amb discapacitat crec que és molt important això. D'acord. Ara en parlarem una mica de tots els reptes que hi ha i també les possibles solucions que hi ha per practicar aquí l'esport al Pirineu. Lídia, tu quins entrebancs o quins reptes t'has trobat per portar una vida d'esport del rendiment? Bueno, jo, com practico triatló, al final m'he trobat problemes amb els 3 esports. Si comencem per la natació, per exemple, és una realitat que, i també ho sento dir la paraula, però trobo que és una vergonya, que no tinguem una piscina coberta a prop de casa. Perquè, bueno, dificulta moltíssim. Al final la natació és un esport que si no vas cada dia a nedar ho perds, perquè és un medi que no és el teu habitual. Al final nosaltres som de medi terrestre, no som aquàtics, i només que estiguis una setmana que no puguis anar a nedar, el dia que hi vas realment ho notes. I jo fins i tot hi ha hagut dies que ma mare està allà i a vegades li he dit mentides per no pujar a Pobla, perquè allí on estic vivint ara tinc piscina i en canvi aquí a Pobla no en tinc, i prioritzava el fet de poder fer l'entrenament de la natació en lloc de pujar-los a veure. I això penso que és una mica una vergonya en si, perquè, ostres, que no puc anar al meu Pallars
perquè no tinc una piscina en condicions, doncs és bastant frustrant, perquè si no estaria aquí sempre. Perquè ho sapigueu, bueno, els esportistes i també vosaltres, això s'està transmitint en directe, per tant, la teva mare potser que ho senti. No, sí, la meva mare està allà. Està allà. Arriba una edat que ja està, que ja s'hi va directe. Hi ha confiança, hi ha confiança. Sí. Sí, no, estava curada d'espants. Això per part de la natació. Allà a les adults la piscina que tenim és una coberta, és un complex privat que pagues una quota, no és ni municipal, que això també penso que l'Ajuntament hauria de fer alguna cosa, i és de 20 metres. 20 metres, per fer 3.000 metres, aneu comptant piscines. Jo que haig de fer entrenaments de 3.000 metres, em torno boja donant toms, no? És una barbaritat. I aquí, si parlem de que estem a Trem o que estem a Pobla, que abans ho comentàvem amb ell, la que tenim més a prop és a Balaguer, i si no és la de Rialp, però la de Rialp en fa 15 de metres. Vull dir que lo de la natació és un show. Sí que pots nedar al llac, però clar, ja has de posar-te el neoprè, has de mirar a quina temperatura està l'aigua, no hi pots anar sol, ja has d'anar acompanyat, perquè òbviament no et ficaràs a dins del llac a fer metros sense cap embarcació a prop. Ja és diferent, ja et talla el rotllo. Això pel que fa a la natació. El que fa als altres disciplines, Sí. trail o neu... Després de nedar, el que fa el triatleta és sortir amb bici. Pel ciclisme, sí que és veritat que pel ciclisme de carretera tenim, la naturalesa que tenim és bona, tenim ports, però clar, això no ho ha creat l'humà, això ja venia posat, de sèrie. Però en canvi, el que ha creat l'humà, que són les carreteres que haurien d'estar ben asfaltades, no n'estan. O, per exemple, si has d'anar a fer la volta cap a Montcortès i vols passar per la carretera de Sort, has de passar per dins dels túnels. Per què? Et diuen, no, per dins del túnel no pots passar perquè està prohibit. Vale, i per on passo? Passo pel vial del costat. Vale, però és que el vial del costat està el terra rebentat. És a dir, jo pot ser que entre allà i surto amb les rodes rebentades, punxades. Amb la qual cosa, el ciclisme tampoc es pot practicar, depèn quines zones. Hi ha zones que sí que he de reconèixer que estan molt bé i són molt xules i la veritat és que és una passada fer ciclisme per a aquesta zona, Però hi ha altres zones doncs, que un canvi molt... una visió molt realista i que et fan donar compte de que realment hi ha com una visió molt diferent de lo que és l'esport aquí, a lo que seria Catalunya, amb, per exemple, posant d'exemple el nostre veí d'Andorra, és que tu vas, per exemple, quan vas cap a Os de Civís, hi ha un moment en què passes d'estar a Catalunya per entrar a Andorra. Just en aquell punt tens un tall a la carretera on hi ha tota la part catalana, un asfalt superdolent, però molt dolent, i a la que estàs a la part andorrana, de sobte es torna allò una autopista. I allí dius, ostres, aquí hi ha un problema. Aquí hi ha un problema, perquè al final no hi hauria d'haver aquestes barreres i menys practicant esport. M'estic allargat, no? No. Estem per comentar el que Res, ja passo al córrer. L'altre esport que fan després d'anar amb bici, ens fiquem a córrer. Per córrer sí que hi ha molts bons llocs. He de reconèixer que s'ha fet molt treball a l'hora de senyalitzar rutes de trail, de senderisme, els camins estan nets, aquí a Pobla estan ben marcats, a l'Arc d'Urgell, que jo parlo de lo que coneixo, també els tenim molt ben marcats, però sí que és veritat que, per exemple, els dies que toca fer pista, perquè has de fer un entrenament més en pla, llavors toca pujar a Andorra, perquè no hi ha pista per córrer a la Seu, no hi ha pista per córrer a Pobla, aquí a Trem no sé si n'hi ha alguna, no hi ha pista per córrer a Trem, amb la qual cosa aquest tema et queda una mica més penjat. Llavors, quan has de fer entrenaments de pista, sí que sempre t'has de desplaçar cap al país veí. I ja callo. Molt bé. Parlàvem ara de pistes, de BTT, pistes de córrer. Anem amb tu, Marc, aviam, la cursa Trail Ultra Pallars 360, aquest any tercera edició, que va començar en pandèmia, per cert.
quina evolució ha tingut, com està... I a més, tu pertanys a l'associació del Podall, que també es dedica a arreglar pistes, per tant, ha estat una mica relacionat. Sí. Explica'ns, aviam. Doncs, com deia el senyor Sust, que ho ha explicat bé, es tracta de fer activitats i d'anar, com ha dit que es feien als ajuntaments, a demanar-los una petita subvenció i intentar-los explicar de què va. Aquí responen bé, ens han ajudat i vam poder muntar, tirar endavant tant aquest Tou de Trail el seu dia amb els companys de l'Opodall. També vam crear una pedalada i com deia, de l'impacte es poden veure resultats ja. Vull dir, si avui sortim aquí als hotels, avui mateix passava sortint de la feina i hi havia grups de gent, de francesos, que han vingut en bicicleta. O sigui, aquella petita subvenció que parlava ell s'ha traduït en un dia entre setmana amb diners pel territori. Vull dir que si es creen activitats i es creen bé, amb cara i ulls, doncs hi ha un retorn. I Ultra Pallars, com també l'Opodall, el que pretenia ser és una activitat homologable amb algunes que es fan en algunes altres comarques de les que ha anomenat d'aquestes 10, que són potents, vol ser i vol acabar sent una marca, una activitat, un event esportiu que pugui donar riquesa aquí al territori. Estàs assenyalant molt Andreu perquè també pertany a l'Opodall. Pertanyem, al final estem els dos al mateix sac. Explica'ns una mica quins beneficis pot tenir pel territori aquesta tasca que feu de mantenir, de regenerar camins. A més, és una associació sense ànim de lucre, vull dir que ho feu tot molt per amor a la muntanya i amor al territori. Sí, jo, des de la prudència i la humilitat, diria que l'associació L'Opodall al Pallars Jussà ha marcat un abans i un després. I ho dic així de taxatiu. El Marc ho acaba de dir, una petita conseqüència del que fa l'associació L'Opodall és que jo fa 37 anys que soc de Tremp, que visc a Tremp, i Tremp, si jo no m'equivoco, que crec que no, mai ha sigut un destí turístic per res, almenys a la vista dels habitants de Tremp. Des de fa 2 o 3 anys, Tremp és un destí turístic reconegut a nivell català, a nivell espanyol i a nivell europeu de la pràctica de la mountain bike. I no és que jo digui... Si sortim a fora el que ha dit el Marc, les meves paraules queden refrendades directament, no? Està ple de ciclistes durant tot l'any en un poble on els que tenen hotels ho saben, jo no ho sé, una mica perquè evidentment tenim un feedback, que un cap de setmana, el segon cap de setmana d'octubre, que igual no tenien ningú, si no hi havia cap event així extraordinari, puntual, ara poden tindre 15-20 persones a pensió completa. De dilluns a divendres i a sobre el cap de setmana se'n van. I això és la realitat. Sortim a Tremp a passejar amb els nens i està ple de bicis el passeig, està ple de bicis l'àrea d'autocaravanes, està ple de bicis aquí a la plaça de la Creu, i els que ens agrada aquest món i ens els trobem, perquè nosaltres l'origen del Podall, a part de crear corriols amb aquesta qualitat, perquè ara ja ho podem dir, amb una qualitat i una puresa, i amb una qualitat única arreu, ens trobem a la gent, parlem, i la gent et diuen en francès, en anglès o en català o en castellà o de la manera que es pugui, i no hi ha ningú que tingui una paraula dolenta pel que s'estan trobant aquí, i sobretot hi ha molta gent que ve des de molt lluny repetint. Si ets una persona que ets belga i vens a Tremp amb bici, és igual de fàcil d'anar a Tremp que d'anar, no sé, a Alacant, però no tornen a Tremp. I això té un impacte econòmic al Pallars
brutal, ja no només d'hotels, de restauració, de botigues, de tot, perquè hi ha gent que ha adaptat el seu negoci, taxistes que han adaptat el seu negoci amb aquesta oportunitat i quasi bé el seu negoci s'ha transformat més a l'oportunitat que al negoci base. I això, com tu has dit, l'associació del Podall ho fa des de l'altruisme, sense ànim de lucre, perquè ens agrada, perquè ho fem cooperativament, associativament entre amics, sense cap jerarquia, sense cap obligació, però amb passió i amor al territori, sobretot, no? I tenim un territori privilegiat. Com a les Garrigues tenen un territori privilegiat, suposo, meteorològicament per fer oli, doncs aquí tenim un territori únic per anar a mountain bike. Únic. O sigui, no n'hi ha un altre. I nosaltres ara penso que des de l'associació Lopodall, i després hi ha una decisió positiva, que és l'Ultrapallars, és una volta més, estem intentant aprofitar des del respecte al territori i des del respecte a tot el que suposa fer això, perquè és molta feina i no només d'anar a treballar a la muntanya, aprofitant que tenim aquest territori i estem fent una cosa que els resultats diuen que està molt bé i de moment així seguirem. Sí. Molt bé. Vosaltres esteu fent una gran tasca d'adaptació del territori. No sé si tu, Oriol, trobes a faltar que hi hagi espais per fer esport adaptat. Sí, d'espais d'esport adaptat n'hi ha molt pocs i el que jo em vaig trobar és que la grandíssima majoria estan tots a les grans ciutats, tipus Barcelona. Perquè jo anava a Lleida a fer slalom i no vam ni poder fer un equip a Lleida, perquè a part de que no hi ha espais, crec que això de que no hi hagi espais també fa que menys gent s'animi i llavors hi hagi menys persones per a formar equips més del territori. Perquè sí, jo no em vaig trobar aquí, tampoc, aquí encara menys espais, però també és tema que està tot molt centralitzat a les ciutats i com que hi ha tants espais a les ciutats, la majoria de gent és d'aquelles grans ciutats. Llavors aquí, inclús de la Federació Catalana d'Esports Adaptats, no troben maneres de crear espais aquí. Sí, ja sabem que aquí al Pirineu té unes certes mancances, estem una mica aïllats de les grans ciutats. Júlia, tu quines mancances has trobat, per exemple, per viure aquí al Pirineu? Segons jo... Com a esportista, com a Sí, crec que el Pirineu és un lloc magnífic tant per fer esport com per viure-hi, però és el que deia una mica abans ell, que sempre estem lluny de tot, el desplaçament. En el meu cas, cada cop que he d'anar a entrenar, ja sigui a Lleida, que Lleida no és un problema per nosaltres, però si he d'anar a fer campionats com a Madrid o inclús fora d'Espanya, que sovint anem a França, doncs sempre m'he de fer 1 hora i mitja de camí fins a arribar a autovies i d'allà ja arribem al nostre destí. Per això, al fi i al cap, s'acaba notant al final del trajecte i doncs, bàsicament és això el que deia una mica ell abans, que estem una mica desplaçats i tot. Noteu que hi ha mancances en les comunicacions, Sí. i això es nota en el rendiment esportiu. Sí. Al final, si fiques ganes, es pot arribar a tot, però podrien haver facilitats. Llavors, podria ser inclús més fàcil, penso. Parlem ara de la promoció de l'esport al Pirineu. Per exemple, Lídia, tu ets fundadora del Centre Endurance Lab, es dedica a la millora del rendiment físic i tot això. Creus que aquestes iniciatives poden aportar aquest gra de sorra com per promocionar l'esport aquí al Pirineu, per promocionar aquesta activitat i, com deia l'Andreu, doncs, que això repercuteixi i tingui benefici a nivell de turisme, d'hotels, hostaleria, etc. Sí, jo, la meva idea quan vaig crear Endurance Lab va ser... al principi no va començar per Endurance Lab, al principi va començar per un club que vaig voler crear a la Seu d'Urgell, que es diu Tricadí, perquè, com diu ella, i ell també ho ha dit molt bé, que el fet de que no tinguem unes bones instal·lacions fa que, per exemple, el triatló
és un esport que si baixes a línia de mar hi ha molt triatleta, moltíssim, allí no hi ha cap problema per formar un club o un equip de triatló, però quan intentes crear el mateix aquí dalt, jo m'he trobat molts problemes. De fet, en el club que vaig crear de triatló ara hi ha gent que corre, gent que no sap nedar però en canvi fa bici i ens hem agrupat una mica tots. Llavors, arran d'això el que vaig veure és, ostres, que ens falta com una mica de cultura de l'esport individual, no? Els esports d'equip sí que estan bastant ja formalitzats, no? Pues tenim club de futbol, tenim el tennis, tenim el bàsquet, no? Tot això està molt ben vist, però el que és més l'esport individual està costant. Llavors penso que una manera de motivar també és crear llocs on l'esportista es senti a gust, es senti atès, on si vas... O sigui, si el que busques és una millora del rendiment, doncs hi hagi la possibilitat de fer-ho, no? Perquè al final un centre de medicina esportiva sempre t'havies de desplaçar a Barcelona, t'has de desplaçar a Manresa si vols fer una prova d'esforç o inclús cap a Puigcerdà. I el que vaig voler fer amb Endurance Lab és una mica dir, ostres, no, aquí al Pirineu tenim esportistes, tenim gent amb potencial, ostres, anem a facilitar les coses perquè ella, per exemple, si es vol fer una prova d'esforç, no hagi de desplaçar-se 2 hores fins a arribar a Manresa. Llavors és quan vaig crear Endurance Lab. I bàsicament el que faig allí al centre és això, buscar el rendiment d'esportistes, sobretot esports individuals, també treballo en clubs, però ficar-los fàcil, que si t'has de fer una ecografia perquè t'has fet una ruptura de fibres musculars, ostres, que no t'hagis d'esperar un mes perquè te la facin. Nosaltres te la podem fer allí al moment, no? I és una mica buscar la immediatesa, que al final els que fem esport d'alt rendiment és el que necessitem, perquè no ens serveix de res estar un mes parats dels entrenaments, després costa moltíssim tornar a la competició. Marc, tu com a tècnic de salut, com a habitant del territori, què en penses d'això que diu la Lídia i cap on creus que ha d'evolucionar? Mira, t'ho dic amb un exemple. A més de bé del triatló també. Aquí a Tremp teníem un triatló dels importants. L'última edició crec que va ser l'any 99 i en aquella època era dels més importants a Catalunya. Que és una cosa que també ens pot passar a nosaltres. L'organitzava en aquella època una gent que ara té la nostra edat. Van anar evolucionant. Actualment, per organitzar un event, la quantitat de papers, burocràcia, esforços que has de destinar per organitzar un event és molt elevada. Aquell triatló es va deixar de fer per aquest tipus de problemàtica. Vull dir, gent que ja té la seva feina, que no pot estar quasi necessitaria professionalitzar-se per muntar events homologables a grans events que es celebren al territori. I clar, nosaltres som organitzacions petites, creades, fem molt entre molt pocs i arribem on arribem. Podem fer un event, tenir 500-600 persones, però amb el múscul que tenim, també les institucions són aquí petites, hi ha les ajudes que hi ha i podem arribar on se pot arribar. Llavors, hi havia un triatló que hi havia, però per aquests temes de també falta d'infraestructures, el fet, com ha dit ella, no tenir una piscina, obligava tothom a anar a entrenar fora. Aquella activitat va crear escola i va haver gent que es va dedicar una temporada aquí al triatló. Després hi va haver un forat i fins que no, gent més jove, però actualment a Tremp és impossible fer-ho pel tema de les infraestructures. I ja, com estava també amb el tema de les carreteres i parlant d'aquesta marca del Pirineu i com estan posades les institucions, també un altre exemple d'una cosa que em vaig trobar aquesta setmana parlant amb el pare d'aquell senyor, de l'Oriol, que treballa... I és que hauríem de treballar tots una mica més junts perquè
avui si marxeu cap a Lleida veureu una carretera recient asfaltada i aquella carretera fins ara no tenia arcén voral. No s'havia asfaltat el voral, hi era però no s'havia asfaltat. I aquesta setmana parlant amb ell diu el ciclista, a veure si m'heu de pagar una cervesa perquè ha ficat ell, que treballa amb això, ha ficat les banyes perquè hi hagués voral. Llavors, però ha sigut una iniciativa d'una persona que tenia poder de decisió en aquell moment i l'ha pogut... Una iniciativa puntual. Sí, no és una manera de fer. O sigui, la carretera no anava a tenir voral. Llavors, nosaltres farien falta aquestes coses. O hi ha infraestructures aquí al Jussà, sobretot, amb el tema del ciclisme de carretera, que està per explotar, com s'ha explotat el BTT, el de carretera dona el mateix, però aquí no s'està, de moment no hi ha cap estratègia al voltant. I per exemple tenim grans ports, aquí al Montsec n'hi ha un i que és impracticable i que no és una cosa que seria com el que parlem de la piscina molt... És simplement que l'Ajuntament que li toca fer-ho evidentment és petit, no té aquella necessitat de fer-ho i allí està. I en canvi és una infraestructura que si fos no en trauries el benefici. Ja es podria muntar una activitat, una marxa cicloturista, de fet ja hi passava però hi va tenir que deixar de passar perquè està en mal estat, que és una que es fa al Galaguer, que es diu la Montsec, que aplega 1.000 persones, i es va tenir que deixar de passar per allà perquè ja no s'hi pot circular. I això ningú us ho va preguntar al seu moment, com que l'han deixat de passar per aquí. El fet que es faci aquella activitat aquell dia vol dir que durant el resto de l'any quantitat de ciclistes que sempre anem on s'ha fet un event o on hi ha un port o a repetir-lo tornarien a passar, podrien fer despesa. En aquest cas llegeixes a fòrums que no hi passis que està malament. És un tema de coses que potser més petites serien fàcils però com que no s'han plantejat o el que ha de prendre la decisió potser no ho té present i potser estan bé aquestes xerrades per treure o que es pogués fer un pla o un ordre de prioritats de coses que potser farien falta i potser d'altres no tant. Precisament, aquest és un dels objectius d'aquesta xerrada. No sé si algun dels assistents, algun del públic, té alguna pregunta per fer-los o si té algun comentari que vulgui compartir i perquè estem arribant al final del debat. I la idea seria, hem sentit una mica les mancances o reptes que hi ha, però també estaria bé saber idees, propostes de com podríem pal·liar tot això. Si algú té alguna pregunta... Sí? Sí, jo tinc una pregunta pel Marc o l'Andreu, una mica dirigint a l'Ocodai, que em sembla molt interessant i al final que neix fruit d'un interès i una passió que tenim vosaltres. No sé si aquest tipus d'associació es pot extrapolar a altres llocs del territori. O sigui, veieu que sigui possible aquest tipus de funcionament tan altruista i que està portant un impacte al territori? O té unes característiques pròpies? Al final, clar... La Laia el vol exportar a la Cerdanya. Una cosa... Jo hi vaig estar aquest cap de setmana i teniu molta feina. Sí. Molta feina a arreglar corriols allà. Es pot exportar aquest poder a altres comarques? De fet, mantenint la distància, però un funcionament potser no tan similar però no molt diferent, l'estan fent a Pobla. Al final, a Pobla hi ha una altra associació que es diu Trencabikers, que pot ser una manera diferent de funcionar, tampoc la conec i no voldria dir res que no toqui. També estan arreglant camins o estan arreglant a la seva manera de veure-ho, que no ha de ser la nostra, però no és pitjor. Estan arreglant camins, ho estan fent i ara tenim la manera d'anar a disfrutar de la BTT a Pobla magnífica, menys quan anem a passar per tornar cap a Tremp perquè hem de passar per mig de la carretera i els túnels. Quan tenim un projecte que positiu, considero personalment d'aquesta famosa via verda que dona el tom als dos llacs, que per fer un comentari graciós, espero que s'acabi abans que la Sagrada Família,
Però clar, arriba un punt que aquesta via verda no es torna verda, es torna negra. Hi ha unes pujades, unes coses, i fer-ho és com tot, no? Arribar dintre de la dificultat és el més fàcil, és mantenir, quedar-te. I aquestes vies verdes, quan vas a Olot a fer la via verda, que hi anem amb la família, tu saps que allò és perfecte. Si algú que va allà i ve fer la via verda aquesta, no està acabada, però i arribes amb la bici, amb el carret del nen, i trobes una pujada del 20%, és que no la puges ni caminant. És impossible. Amb el carrito lligat al... Això, clar, llavors, dius, per què no ens assentem tots els que ja fa temps que estem fent les coses, que alguna experiència tenim i hi ha gent que en sap molt, moltíssim, i anem a buscar sinergies i estratègies per fer les coses que funcionin. Com a positiu, sempre en positiu. I que cadascú, la feina d'un ajudi la de l'altre, no que la d'un es mengi la de l'altre. No sé si m'enteneu. Sí. Saps? El podall ja fa una feina, l'altre Pallars en fa una altra, doncs anem a veure com la feina del podall pot tindre més repercussió, ser millor, com l'Ultra Pallars pot ser el primer pas, la Matxicots del Pallars Jussà. No? Tothom diu Matxicots, a un poble com Rialp, i a tot Catalunya saben el que és la Matxicots. No? Per dir un nom així potent. Al final, la Matxicots té una potència de recolzament a darrere importantíssima. Doncs això jo penso que és cap on hauríem d'anar. Llavors, Oriol o Júlia o Lídia, vosaltres, aprofitant que el Pirineu és aquesta comunitat europea de l'esport, com deia l'Andreu, quines sinergies es podrien fer? Quines actuacions conjuntes proposaríeu? És que és complicat, perquè... No, fàcil no és, ja ho sé. Sí, és una pregunta difícil perquè, clar, jo, per exemple, parlant de l'esport que sé, que és el triatló, on busco la sinergia, si és que tampoc no tinc un club on recolzar-me o no tinc... És que no tinc res. Vull dir... No és possible, per exemple, buscar clubs d'aquestes 10 comarques, fer associacions, fer partnership, alguna cosa? Jo no he vist un club de triatló a la Cerdanya, per exemple. És que jo penso que no n'hi ha, ella ho sabrà millor, que és allà, no? La Laia? N'hi havia un fa uns anys. I també va desaparèixer. És que jo penso que el problema és que si és el que deia ell, si és que ja no hi ha una piscina, com vas a practicar un esport on no pots nedar? És que jo crec que hi ha mancança des de la base, llavors no sé amb qui buscar el recolzament, perquè és que realment no hi ha gent on recolzar-te, no? Jo veig, amb el meu cas, amb triatló, ho veig molt difícil buscar un recolzament si no hi ha... Júlia? Jo en el cas de l'esquí nàutic només tinc a dir que només hi ha 2 centres on pots anar a entrenar aquí a Catalunya, que són 2 llacs, que és on vaig jo. De fet, jo entreno aquí al Pantà de Sant Antoni, però que siguin centres, doncs hi ha 2 llacs i Ventalló, només n'hi ha 2. Però a part, també l'esquí nàutic és un esport minoritari que doncs, no hi ha gent per fer, però que només hi hagi 2 centres, doncs realment també és preocupant. Heu de fer la dansa de la pluja primer ara. Pues des de l'esport adaptat, amb la Federació Espanyola d'Esport Adaptat, sí que van intentar conformar un equip i portar-ho a nivell europeu, però va haver molts problemes amb el Covid i això i al final no es va fer i penso que seria començar per allà, o sigui, anar fent així a nivell europeu i potser això donaria més visibilitat i faria un efecte dominó que faria que aquí potser s'intentés fer alguna cosa, com almenys un espai per a que persones amb discapacitat puguin fer algun esport o alguna cosa així. Lídia, perdona que t'he tallat. No, us tallava jo. No, que se m'acudeix així pensant-ho, per exemple, aquest problema jo crec que també està una mica... Bueno, a Pont de Suert però tenen piscina allà, però allí s'organitza un triatló que l'organitza una empresa que es diu Tritur
que jo conec molt el Tito, que és el que fa de speaker i el que ho organitza tot, no? El que ho porta. I potser estaria xulo, doncs, poder la primera goteta que pot emplenar el vas és organitzar-ne un al nostre territori, no? I a partir d'allà, doncs, donar a conèixer una mica aquí dalt a qui no el conegui i a qui ja l'hagi practicat fa uns anys, doncs tornar-li a que agafi l'espineta aquella de dir, ostres, encendre-li un altre cop la flama, no? I que a partir d'aquí doncs, hi hagi més gent que vulgui fer triatló, que es demani com s'hagi de fer protocolàriament, doncs, que necessitem una piscina municipal o algo cobert, i a partir d'aquí doncs, fer escola, no? Jo penso que potser crear un event doncs, podria ser una solució. Bueno, una solució no ho sé, però almenys algo per començar. Un punt de partida. Sí, un punt de partida. Marc, podries... No, ara que comentava això, doncs que hi ha com aquests dos models. Nosaltres aquí, ja dic que som poquets, és petita l'associació, els que muntem nosaltres l'Ultra també és petita, som poca gent. Hi ha un model que també és a molts llocs, que és que directament les autoritats, els governs, moguts també perquè hi ha llocs turístics i això, contracten empreses perquè muntin aquests events i són coses que aquí també hauríem de tenir en compte que si s'opta per això no és gens econòmic, és car, es paguen aquestes coses. Vull dir, la feina que es fa i que estem fent val molts diners. Convé a vegades mirar-se, és informació pública, ja està, vull dir, el que costa una cursa d'aquestes top com seria l'Ultra Pirineu o la Buff Èpica a la Vall de Boí es pot mirar i això ho munten empreses que estan ben muntades i porten molta gent al territori. Clar, aquí no estem amb aquest pas, aquí ho estem muntant entre això i hi ha aquest perill de que es perdi, perquè nosaltres tenim una edat i arribarem fins on arribarem. Doncs per això trobem a vegades a faltar potser una mica de direcció tècnica o que quan vaig a organitzar aquesta cursa vinc, sisplau, m'ajudes perquè tens sempre la voluntat i és d'agrair, però que com bé que t'impliquis, que sàpiguis el que val allò, que sàpiguis que si vols un cronometratge homologable a lo que es fa, val molts calés. I si vols i que una ambulància en 20 hores val 3.000 euros. Llavors, clar, nosaltres vam començar tot això, tant una pedalada com la ultra, comences allí demanant favors, perds molt temps a demanar ajudes a empreses, a veure què et donen, si tu em dones tals, tu fiques no sé quant. Ens va ajudar, perquè també hi havia una persona d'aquí de Tremp que té una empresa tèxtil, que és el Pep Subirana, i ens va facilitar, que era Grifone, ens va facilitar la roba durant 2 anys, pràcticament a cost zero. Si no són amb aquestes coses i buscant-nos la vida molt, no podem crear aquests events. Llavors, recordo els primers anys que muntava una pedalada fent equilibris i si la samarreta que donem val 3 euros o en val 4, perquè sempre has de donar. Llavors, si guanyes alguna cosa, ho guardes per l'any que ve, és tot molt casolà. És complex. I molt casolà, i cada cop és més complicat organitzar coses. Llavors faria falta una cosa on te poguessis apoyar una mica i que t'ajudés amb aquestes coses. I no hagués de fer 10 instàncies per demanar cadires, taules, perquè és molta feina. Nosaltres, quan el temps que muntes això, preparar-ho, les 2 setmanes abans, vull dir, pràcticament has de demanar vacances a la feina o dies personals. Vull dir que fins quan ho faràs? Potser d'aquí 5 anys venim i ja no hi som. Llavors hauria de quedar alguna cosa al darrere. Vull dir que...
Sí, sí. Ja estem arribant al punt final de la taula rodona, per tant us demanaré, passant un per un, que en 30 segons màxim, si podeu sintetitzar el vostre missatge o la vostra petició a les institucions que estan aquí, què és el que falta, o què és el que demaneu, o què és el que creiem. Ah, sí, intervenció del senyor Tur, no té res abans. Bé, jo voldria dir tres coses. Catalunya ho han fet la gent. Les administracions durant molts anys han estat absents de Catalunya i ara van amb una sabata i una esparrenya, com tots sabem. Els ajuntaments no tenen calés, la Generalitat no us ho explico, etc. Per tant, aquí les iniciatives que hem de fer la gent. I la gent hem de guanyar-nos la vida treballant amb la feina que cada un tingui, però aleshores dediquem, i jo puc parlar en primera persona, moltes hores, moltíssimes hores, a treballar pel món de l'esport. Gratis, i si m'apures perdem diners, etc. Sí, perdem. És que és així. Dic això perquè, per exemple, quan tu parlaves de manca d'instal·lacions, et diré que el Pirineu té 3.000 instal·lacions esportives. Portugal en té 10.000. És a dir, el nombre d'habitants de Portugal no té res a veure amb els del Pirineu, perquè el Pirineu se'n va comptant malament 150.000 habitants reals. Perquè ja sabem que en molts pobles hi ha gent que s'empadrona però no viu al poble. És a dir, que són falsos. Dit això com a primera mesura. Per tant, jo crec que aquesta dinàmica de treballar plegats, de treballar amb bona voluntat, tots plegats, és a dir, la societat civil i les autoritats públiques, jo crec que ha de ser un objectiu important per treballar i aconseguir totes aquestes coses. Per exemple, la Generalitat, com sabeu, té el PIEC, que és el Pla d'Instal·lacions i Equipaments de Catalunya, aprovat pel Parlament de Catalunya, on cada comarca li correspon una piscina pública almenys de 25 metres, una pista d'atletisme reglamentària, a part d'altres instal·lacions d'aquest tipus. Això és el que li correspon a cada comarca. Quin problema tenim? Que moltes comarques no poden, perquè una piscina està molt bé fer-la, però després s'ha de mantenir. I això no costa, això no és barat. I per tant, moltes entitats, molts ajuntaments, moltes administracions diuen sí, jo ho faria, però tinc altres prioritats, com és lògic i natural. Per tant, aquest és un problema que tenim i per tant aquí la societat civil hem de fer l'esforç. Fora de les nostres hores de treball, com sigui, ho hem de fer-ho. Amb la col·laboració amb els ajuntaments, a la part que ens puguin ajudar, amb la col·laboració amb els consells comarcals, amb les diputacions, o amb qui sigui. Però sabem que hem de ser nosaltres els que tindrem de tirar del carro moltes vegades. Primera qüestió. Segona qüestió, un tema molt puntual. Tu parlaves d'un problema de les proves d'esforç. Tu pensa que nosaltres tenim 2 centres d'alt rendiment a Catalunya, que és el Sant Cugat, el CAR de Sant Cugat i la residència Bolver de Barcelona, dels Pugues, que tenen un servei mèdic important. I jo crec que valdria la pena, ara que, per exemple, tenim també aquí a la Seu d'Urgell els estudis d'INEF, de CAFE, es digui, d'educació física, jo crec que podríem arbitrar junt amb els hospitals que ja tenim aquí funcionant, algun dia, la setmana o el mes, que aquests centres del rendiment esportiu, que tenen metges especialitzats, poguessin vindre aquí i fer aquestes proves a la gent, als esportistes que ho necessitessin. Jo ho plantejo a nivell global, jo si un cas també en parlaré amb el director del CAR de Sant Cugat, Terrassa, i parlaré també amb el director de l'INEF, el Joan Anglès. És tot secretaria de l'esport, Sí. penja de la secretaria. Exacte, per veure si podem donar aquest servei d'acord amb els hospitals corresponents.
perquè aquests hospitals els tenim i aleshores és qüestió de desplaçar un metge de medicina, lògicament faran falta uns aparells, hi haurà una inversió a fer, però bueno, això ho podem solucionar. Jo ho plantejava a nivell de dir, escolta, planteixeu, insistiu vosaltres que sou els que ho necessiteu i a veure si entre tots aconseguim resoldre un o algun dels problemes que tenim. Penseu que amb la mesura que tinguem més gent a les instal·lacions, més fàcil serà tindre una piscina o més fàcil serà tindre una pista d'atletisme. I volia deixar-ho aquí. Gràcies. I perdona, volia agrair a l'Ajuntament l'acte que ens deixés per fer aquesta trobada. Gràcies. Gràcies, Pereira. No sé si algú més vol fer alguna aportació, una pregunta. Estem ja al final, per tant, és ara o mai. Molt bé. Jo una petita aportació de tot l'Ajuntament Reus. Jo agrair-vos a vosaltres i a més que us heu portat molt bé de cara a no matxacar més les institucions que segurament ens ho mereixem. La pregunta de si és possible exportar l'Opodai, si trobeu un grup de gent com el que hi ha aquí, doncs és possible, però no sé. Haureu de trobar un grup de gent que hi dediqui moltes hores voluntàriament perquè realment ho han fet. També volia, i jo crec que no heu dit, i potser es pot dir, igual no us ho he atrevit a dir, que busquen el suport de les institucions i no, a vegades no s'han trobat, però és que hi ha vegades que no se'ls ha recolzat. No és que no estiguin, sinó que potser algun pagador també s'hi ha posat o no s'hi han trobat ben tractats i això també crec que és important, reconèixer-ho en el seu favor. No hem parlat gaire d'esports d'equip. Trem tradicionalment tots els equips de govern penso que s'han esforçat tradicionalment a mantenir instal·lacions. Penseu que hi ha 3 poliesportius, que per una ciutat de 6.000 habitants és una xifra més que considerable. Costa mantenir-los, hi ha alguns que estan millor mantinguts que uns altres, però penso que l'esforç tradicionalment tots els equips que han anat passant i totes les regidories d'esports han intentat en la mesura del possible o com a creus poder-los mantenir. I vosaltres ho sabeu també, quant a esports d'equip hi ha molts equips, hi ha molts esports diferents i a vegades que ho plantegem ara, que ho hem comentat, que et fa poder dir hi ha tanta varietat que no sabem si els equips es podran anar mantenint en el temps, perquè cada vegada hi ha menys gent. A nivell de voluntariat d'entrenadors, que costa molt, aquí dalt és una problemàtica que donaria molt de sí a nivell de treure's titulacions, de fer recolzament als equips, tenim molts impediments en aquest sentit perquè costa que aquí és una problemàtica que cal treure i que nosaltres ho parlem sovint, la canalla de 17-18 anys marxa i et quedes una franja que no hi ha per entrenar equips i marxa i has de cobrir-ho i costa molt. Això és un problema que no ens solucionem com i ja està, senzillament els esports d'equip són importants, però també és veritat que queda molt més penjat l'esport individual fins ara, que no s'està fent més visible i la gent ho està visualitzant d'una manera diferent. Gràcies, Jaume. Ara sí, anem a la ronda final, 30 segons màxim. Sintetitzar el vostre missatge, una petició que tingueu, o què és el que creu que falta, o alguna possible solució. El micròfon és vostre, per fer altaveu. Marc? Bueno, si serveix perquè a vegades et preguntin què et falta o com es poden fer les coses, o allò que comentàvem de si te posem la marca aquesta del Pirineu, que les infraestructures es facin amb un criteri pensant en l'esport també, perquè és important i és crear riquesa, ja ho hem vist aquí, doncs estarà bé aquest tipus de xerrades que estan molt bé. Moltes gràcies, Marc. Res, no, jo más de lo mismo. Donar gràcies a aquest tipus de xerrades perquè també penso que és el primer, una bona iniciativa per poder començar
a fer com una pluja d'idees, no? De com podem resoldre les mancances que hi puguin haver aquí dalt. I poc més, esperar que, bueno, clar, és que al final és el que diu ell, de bona fe tots farem coses, no? Jo per exemple, vaig estar intentant organitzar una triatló allà a la Seu d'Urgell, però em vaig trobar amb el que ell parla. Demanar permisos, al final comptant econòmicament i sortir a perdre diners de la meva butxaca, i al final és una mica inviable. Llavors suposo que al final hauríem d'intentar, no? Entre tots, si nosaltres fiquem la nostra voluntat, també les institucions que fiquin la seva part i fer una sinergia. D'acord. Gràcies, Lídia, per haver vingut, per participar. Sí que el meu esport és un esport, com he dit anteriorment, minoritari, però sé que és pràcticament impossible que creéssim aquí un centre d'esquí nàutic, però m'agradaria almenys dir que la gent en parles de l'esport per a que se'n sàpigui que és un esport molt maco i que realment val la pena que sàpigueu del que va. Moltes gràcies, Júlia. Queda dit? Jo faria dos reflexions. La primera, agafant el que ha dit el Marc, sobretot demanaria a les institucions i sobretot a les altres institucions que tot sigui més senzill, perquè al final l'objectiu és, amb el tema d'organitzar una marxa, una cursa, fer-la gran, fer-ho important, per organitzar la tampanada, que ho fem un grup d'amics i que venen 400 amics a pedalar, us puc assegurar que han patit a les nostres cans, la Sandra està allí, han patit que igual a la feina igual no pateixes ni un dia a l'any tant. Han patit. És complicat i tots són traves. El que deies abans, tots són traves burocràtiques i de lleis des d'un punt de vista de l'esportista, que puc dir que he sigut molts anys, totalment absurdes. Absurdes no aporten seguretat, no aporten prestigi, no aporten dificultat i que amb el temps la motivació vagi baixant fins que la triatló ha desaparegut. Esperem que no passi amb la tampanada, esperem que no passi amb l'ultra i esperem que no passi amb tot el que es faci. Això és la meva petició als que tenen un poder de decisió més gran. I la segona reflexió, en positiu, Jaume, gràcies per no criticar, perquè penso que no té cap sentit, perquè tots sabem el que... Tots podríem criticar, d'aquí cap allà i d'allà cap aquí, però sobretot aprofitar uns dels altres i els altres dels uns el coneixement de cadascú el seu, i amb això sumar endavant amb un projecte o amb una estratègia comuna, que tots remem cap endavant, no? Doncs si el podall fa camins, ja els fa el podall, m'ho invento, no m'ho invento, els podalls ja els fa, i els fa bé, Doncs què podem fer des de les institucions perquè aquests camins encara siguin millor? Doncs ostres, igual que els que venen amb bici, tots aquests francesos, estiguin còmodes a Tremp, que tinguin, si venen amb la família, que els tobogans no estiguin, no dic que siguin casprollats, o sí, o que l'àrea d'autocaravanes sigui plana. Els que tenim autocaravana sabem que no és absurd això, no és absurd. Llavors, és sumar pel lateral perquè tots arribem més lluny, perquè la via, que les vies no es creuin, perquè llavors és com la burocràcia però d'un altre estil, no? Ens ho compliquem i jo penso que ens podríem assentar a parlar les vegades que facin falta o que puguem i que cadascú aporti el que sap i el que creu i sobretot tots remar en una direcció, tots, no només el podall amb l'Ajuntament i l'ultra amb l'Ajuntament, no, l'ultra, el podall, si l'Oriol vol 2 hores del pavelló del Joncar per muntar-se un circuit amb el parquet, doncs vull 2 hores i vull el material, jo anava pensant quan parlaves, no? Doncs tots anem cap a un objectiu final, que al final que el Pirineu i el Pallars sigui més atractiu per tothom, no? Molt bé, doncs missatge en positiu, gràcies Andreu. És que en negatiu... Més o menys. Oriol, acabem amb tu. Pues, amb l'esport així adaptats, penso que és més important parlar de... No cal parlar d'alt nivell tampoc, d'esport d'alt nivell i això, sinó simplement que hi hagi algun esport per a persones amb discapacitat, perquè aquí no som molts tampoc, i de persones amb discapacitat tampoc són moltes persones,
I crec que és més important que tinguem un espai per a fer, no sé, esport, simplement. Perquè jo quan anava a Lleida tampoc anava amb la mentalitat de... Anava amb la mentalitat de passar-nos-ho bé i crec que, especialment les persones amb discapacitat, el que realment ens importa és sentir-nos part d'algun grup i fer-nos més visibles. I crec que és més important pensar en esports, adaptar els esports per a que ens sentim part d'algo visibles que més aviat pensar en fer coses d'alt nivell. Crec que és més important visibilitzar-nos. Més integració i més visibilitat. Sí. I això jo crec que ja portaria a potser que anés evolucionant a coses de més alt nivell. Moltes gràcies, Oriol, moltes gràcies a tots. Un aplaudiment als nostres. Entrat Jaume Català. L'afegir ja ha parlat prou i hem comentat tot el que volíem. Simplement agrair-vos a vosaltres les vostres opinions. Crec que són enriquidores per prendre nota i saber encarar diferents reptes i necessitats. I moltes gràcies a tothom per l'assistència. Ens veiem aviat.